Jo veig Planeta Canalla. Jo sento Planeta Canalla. Jo escolto Planeta Canalla. Jo segueixo Planeta Canalla. Jo menjo Planeta Canalla. La Mútua patrocina Planeta Canalla. Ai, perdoneu, és que estava als núvols, però als núvols literalment, perquè estic pensant en un viatge que haig de fer en avió l'any que ve i ja estava imaginant-me que això dels avions els agafo, i vaig amunt i avall sempre que puc, perquè m'agrada molt viatjar, però quan estàs allà dalt, allò, aquella llauna, males, petita, al mig del cel, no sé, és aquelles coses que si tu penses bé, ai, no sé. Bé, sabeu què farem? Avui pararem de volar. De volar, si ens agrada volar, si no ens agrada volar, dels avions, de tot el que té a veure amb anar pel cel en comptes d'anar amb els peus enganxats al terra. I ho farem amb quatre noies que ens acompanyen, que venen de l'Escola Giró i de la Garriga, i que a més s'han volgut presentar elles mateixes. Així. Hola, em dic Judit, tinc 11 anys i m'encanta anar amb avió. Hola, jo em dic Clara, tinc 11 anys i m'encanta quan l'avió està en l'aire. Hola, em dic Marina. Tinc 11 anys i m'encanta volar. Hola, em dic Carla, tinc 11 anys. No m'agrada gaire volar, però quan hi ha turbulències és bastant divertit. Bé, doncs per iniciar el debat, després de veure les vostres presentacions, seria volar sí o volar no, perquè millor anar en cotxe i trepitjar allò terra ferma? Volar sí. Sí? Tu ho tens claríssim. Volar sí. Sí? Volar sí. Sí? Volar no. Ah! Aquí tenim la veu discordant! La Carla diu volar no! Per què no? Perquè em fa por, bastanta. Aunque quan hi ha turbulències, a vegades em sembla una mica divertit. A veure si m'entero, perquè ara m'acabes de descol·locar. És a dir, no t'agrada volar perquè et fa por, però quan hi ha turbulències, que és quan la gent normalment té por, a tu sí t'agrada perquè és divertit. Sí, abans tenia por fins l'últim viatge, que van haver-hi turbulències, però una safata, que era molt bona, ens va calmar a mi i a la meva tieta, i bueno, doncs després, quan encara hi havia turbulències, doncs va ser bastant divertit. A veure, rebobinem, perquè tu dius que tens por d'anar en avió, però que t'ho passes bé quan hi ha turbulències. Com s'explica això? Perquè, bueno, són com uns batxes. Perquè l'avió xoca una mica amb les nubes i són com batxes. Clar, però normalment és quan la gent té una mica de ai, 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 ai. Sí, però abans em feien por les turbulències fins que l'últim viatge hi havia una safata molt bona i, bueno, doncs ens va calmar a mi i a la meva tieta, que la meva tieta estava super, super espantada, el triple que jo. I, bueno, pues, ens va calmar les dues i després, quan encara quedaven turbulències, va ser bastant divertit. Mm-hmm. I vosaltres heu dit que sí, allò sí. Sense pensar-vos-ho ni un moment, no? Quina és la vostra experiència més xula volant? Jo, pues, vaig anar a Tenerife i m'ho vaig passar molt bé, perquè les safates eren molt maques i també, pues, mentre estàvem a l'avió, doncs ens podíem descordar i caminar per l'avió i a mi em va semblar com una miqueta estrany, com si fos a l'espai. No, quan estàs a dalt de tot i l'avió ja ha agafat la velocitat, l'alçada de creuer i no hi ha turbulències, sí que pots descordar-te i caminar. Però és que com que va ser el meu primer cop en avió, doncs per mi va ser un món, per dir-ho així, diferent. Mm-hmm. I des d'aleshores ja has fet més viatges en avió i sí, aquestes coses? Sí, un mes. Bueno, ja està bé, són dos, és el doble del primer, vull dir que està bé. Per tant, per la sensació una mica de sentir-te com ingràvid, no? A l'espai quan pots caminar per l'avió. I vosaltres dues que també heu dit que sí? Sí, jo per mala sort només he anat en avió una vegada, m'agradaria anar més. Mm-hmm. I m'agrada molt. A on vas anar? Si es pot preguntar, No me'n recordo. No te'n recordes on vas anar en avió? No.
Era molt petita. Ah, val, val. O sigui que clar, no, si no ho recordes, tampoc recordes la sensació aquesta, no? De... Sí, la sensació sí. O sigui, m'agrada molt perquè mires per la finestra i veus tots els núvols que els has sobrepassat i... Molt divertit. Mm-hmm. Val, doncs ja tens aquí apuntar-te a viatjar en avió. Ja, com a cosa que tens tota la vida pel davant, eh? Vull dir que no desesperis, que jo a la vostra edat, ara és quan surt el iaio que tinc a dins, jo a la vostra edat, eh? No havia viatjat mai en avió, eh? Jo vinc als 14 que no vaig agafar un avió, eh? Escolteu-me, eh? O sigui que tranquil·la, que tens temps de sobre per viatjar en avió. Tu també has dit que sí, ràpidament, sí. No? A mi la vegada que em va agradar més va ser quan vaig anar a Londres, que era petita i no sé si va ser també la primera vegada que vaig volar, però l'avió recordo que era bastant gran i que vam, no sé si, vam estar un bon rato a dintre l'avió i ens vam quedar adormides, i mi germana i els nostres pares ens van fer fotos. Mm-hmm. Clar, ara que veus les fotos tens el record fresc d'aquella primera vegada. I parlant de volar, si us agrada volar o no us agrada volar, això ja ho tenim clar, però us agradaria treballar a l'aire? És a dir, com a pilot d'avió, com a hostessa o hostesso, en aquest cas hostessa, que no és safata, que la safata seria per posar les coses a sobre, vale? La hostessa, o personal aeri. A mi sí m'agradaria, però trobo que seria com una mica incòmoda perquè coneixeries de gent i la tindries que deixar que s'anés i tornaries, coneixeries de més gent i a més aprendre amb tots els idiomes seria... M'explotaria el cervell. Sí. Mm-hmm. No, home, tampoc cal aprendre's tots els idiomes. Et demanen tenir alguns idiomes, però tots els idiomes del món no. I que no patiu per això. I que normalment suposo que s'exigirà, tampoc ho sé, però s'exigirà l'anglès, no? Sí. El català, si som d'aquí, el castellà, potser el francès, però sí. No cal parlar 54.000 idiomes. No? Si ens explota el cap al cel, malament. Sí. Malament, o sigui que ningú té aspiració de treballar, viure de l'aire, que és una expressió que normalment és que no fa res, però en aquest cas seria cert, no? Els pilots viuen de l'aire. Hola, què m'acabo d'inventar? No, no? No us ve gaire de gust. Per tant, bueno, ara us posaré un vídeo que he trobat jo per internet d'aquesta gent que vol començar a volar. Perquè clar, tu quan vols començar a volar, no pots comprar un avió així com així. No pots anar a la concessionària d'avions. Oi que no n'heu vist mai, un concessionari d'avions? Posi'm un avió per volar. No, això és molt més complicat. Hi ha gent que intenta començar a volar amb material i andròmines una mica més modestes. I després passa el que passa. Per això us volia portar aquest vídeo que he trobat a la xarxa. El voleu veure? Sí. Sí. Mireu, jo crec que si teníeu poques ganes de ser pilot, encara se us trauran una mica més. Mireu, mireu. Això és un concurs de volar. No sé si l'heu vist alguna vegada, es fa cada any, a diferents llocs del món. I el que fa la gent és que arriba amb els seus invents de volar i intenten Dios. Volar. Però clar, com podeu comprovar, diguem que no estan gaire bé dissenyats per volar. O sigui, per fer risa potser sí, però per volar ja veieu que... No. Això ho fan a l'aigua. Oh, sí, per això posa el... Mira, aquest vola una mica. Mira, cara. Però clar, per això posa l'aigua sota, perquè imagina't això que no hi hagués aigua, que fos el terra o el ciment. Quin mal. Es mataria. Què, no us venen ganes de dissenyar una andròmina d'aquestes per intentar volar una mica? Home, jo sí que hi cal aigua, sí. Però... Home, la veritat és que... A veure, són divertides les figures, però no s'ho curren gaire per volar, eh? Perquè no hi ha cap que voli més de 5 metres, eh? Mira, aquest... Ei! Res, no hi ha manera, eh? No hi ha ningú que voli. Una mica, però poc, eh? No hi ha cap que voli. Mira, aquest! Però poquet, poquet, eh? És veritat, aquesta és la gran pregunta. Per què fer un concurs de volar si no n'hi ha cap que voli? Per fer gràcia, no? Sí, sí, la gràcia la fan, però... Molts pilots no sortiran d'aquí, eh? Mira, mira, és que directe, eh? Flota, flota. Aquest ha fet un triple muntó. Sí, però el bo és que si volen, no, no on paren? Manera. On paren? On baixen? Si volen, on baixen? Ah, això... De moment no s'han posat aquesta pregunta, ja heu vist que aquí no ha passat més, ningú més dels 10 metres, vull dir que un desastre, no?
I si ja teníeu poques ganes de ser pilot, si a sobre les pràctiques han de ser així, doncs malament rai, no? Sí. No, no us ha... Però fer una mica d'una andròmina i fer la gràcia, sí, no? Sí. Sí, aquests em sembla que s'ho prenia una mica en broma. És el que té la xarxa, que pots trobar de tot, pilots amb coses rares, pilots que... Podria haver portat un vídeo d'un avió que vola molt bé, però si us podem divertir una mica més així, doncs ja està. Veig que no tindrem cap futur pilot aquí, ni cap futura hostesa, crec que no. No passa res, eh? La vida continuarà sense cap tipus de problema. I el que us proposo ara és mirar un reportatge que té a veure amb el tema que parlem avui. Clar, vosaltres sou de la Garriga, no? Sí, sí. Què us diria si molt a prop de casa vostra hi havia un aeroport? Un aeròdrom. Que és un aeroport, però més petit, però un aeròdrom. Ho sabíeu, això? No. Hola, que us estic descobrint, eh? Doncs ara sí que estareu ben atentes per diferents motius. Primer, perquè és veritat, molt a prop de casa vostra hi havia un aeròdrom que encara es conserva en part, que es diu el Camp d'Aviació de Rosanes. No us sona de res? Sí. No. Ah, ara sí. Bueno, ara quan veieu el reportatge segurament igual dieu, ah, sí. Doncs això era un aeròdrom a l'època de la Guerra Civil. I heu d'estar atentes, jo crec, perquè suposo que us interessarà, perquè és de casa vostra. Sí. I després, perquè després... És el que passa, no? Te pregunto! Això toca sí. Per l'examen, entra a l'examen! El joc de preguntes i respostes del final del programa va sobre el reportatge que veurem a continuació. Preparades? Sí. Sí? Doncs ens enlairem virtualment i aterrem a l'aeròdrom de Rosanes, Planeta al carrer. Durant la Guerra Civil Espanyola, entre la Garriga i l'Ametlla, hi va haver el Camp d'Aviació de Rosanes, un aeròdrom militar des d'on es va lluitar per defensar la República contra l'exèrcit franquista. Nosaltres avui us proposem descobrir-ne tots els detalls i què queda d'aquest camp d'aviació de la mà de dos joves reporters. Hola, em dic Berta Rigola i tinc 11 anys. Hola, em dic Àlex i tinc 11 anys i som de l'escola Puiggraciós. I venim a descobrir el camp d'aviació de Rosanes. Ei, Montse, hola, què tal? Hola, què tal, com esteu? Molt bé. Sí? Venim a preguntar-te què és el camp d'aviació de Rosanes. Doncs mira, jo tinc aquí preparada una pista. Aquest és per tu. Hola, que xulo, moltes gràcies. Són gorros de pilots, d'aviadors, val? I, òbviament, doncs, aquests objectes tenen a veure amb la història d'aquí del camp d'aviació de Rosanes. Rosanes era, durant la Guerra Civil Espanyola, va ser un camp d'aviació, un aeròdrom, de l'exèrcit republicà, és a dir, l'exèrcit que estava instal·lat aquí a la zona de Catalunya, val? Aleshores, es va aprofitar un antic camp d'aviació d'un senyor particular que el tenia aquí pel seu esbarjo propi i el que es va fer va ser els militars el van confiscar, se'l van quedar i el van utilitzar doncs, per als seus avions de guerra. I com era de gran el camp d'aviació de Rosanes? La veritat és que era bastant gran, eh? En principi era un petit camp d'aviació particular, com us deia, però després els soldats el que van fer va ser ampliar-lo. Per què servia en si el camp de Rosanes? Bueno, el van utilitzar els soldats de la República, sobretot per tenir aquests avions bombarders. També els hi servia en part per protegir una mica la zona, tota aquesta zona, dels atacs aeris de la banda franquista. Penseu que aquesta era una zona on bastant cobejada per la part dels franquistes i com que encara no havien arribat fins a Catalunya del tot, doncs bé, era important protegir tot el territori el millor possible. I què en queda del camp d'aviació de Rosanes? Doncs queden algunes parts. Ja la part de la pista està ocupada en gran part doncs, per conreus i per l'actual camp de golf, però el que sí que podem visitar i veure són alguns dels refugis que hi havia al llarg del camp d'aviació i també el refugi que hi ha a la masia de Can Sorgues. Podem anar-ho a veure, si voleu. Sí, perfecte. D'acord. Vinga, som-hi, doncs. I digue'm, Montse, on estem ara?
Doncs ara estem en un dels refugis elementals, que se'n deien. Uns refugis que normalment intentaven camuflar-los enmig de l'espai de la pista, per això veiem tot de pedres, val? Intentant imitar una barraca de pastor o una barraca d'agricultor, val? Intentaven que així des de l'aire no es veiessin. Montse, ens podrien ensenyar algunes fotos d'això fa uns anys per fer-nos una idea? Doncs això correspon al que hem vist al principi, que quan ens hem trobat, darrere meu, allà al fons es veia un edifici, doncs era aquest edifici de l'Esteve Fernández, que és l'edifici que es va confiscar, i aquesta era la pista original que hi havia, després es va ampliar. És una foto aèria de fa molt temps. Aquesta que veieu aquí, doncs també, si us hi fixeu, ja es veu tota la pista més gran, i aquí el que veiem són els pilots. Aquests sí que porten els mateixos gorros que vosaltres, si us hi fixeu, aquesta és la colla de pilots que hi havia aquí, sobretot eren gent d'Andalusia. Aleshores, la gent de la Garriga i dels pobles del voltant els hi feia molta gràcia com parlaven. Això és l'extensió que tindria el camp, d'acord? En origen, i després ja quan s'amplia. Això és l'hangar, on es guardaven un dels avions i una torre. I aquests són els tipus d'avions que hi havia aquí. Els Natacha, li deien. Eren avions russos que donaven servei a l'exèrcit republicà, ajudaven a la república. Montse, moltes gràcies per explicar-nos això. Ens ha agradat molt. Això, Montse, vinga, fins a una altra. Molt bé, fins a una altra. Adéu, nois i nois. Gràcies per venir. Arreu. Aquests nois s'emporten els barrets d'aviador. Bé, ja s'espavilaran, eh? Fantàstic el reportatge, perquè a més ens descobreix una part de la nostra comarca que segurament molta gent desconeix i segurament molta gent ja ha passat pel davant més d'una vegada i ni tan sols se n'ha adonat de que hi havia un tros d'història tan important i tan primordial en una època molt determinada del segle XX pel nostre país i per la nostra zona. Ara m'estan mirant aquestes noies com dient, no sé de què està parlant aquest tio, però us ha agradat el reportatge? Sí. Quan l'heu vist, heu recordat d'haver-ho visitat o haver fet una excursió o alguna cosa o no? Sí. Sí? I l'heu situat? O sigui, sabeu més o menys on està? Sí. Doncs clar, és que és molt fort, eh? Allò, quan esteu passejant per allà amb la família, amb els amics, el que sigui, de cop i volta, apareix això, una torre, l'hangar encara es veu de lluny, la torre encara es veu de lluny, i és un camp d'aviació. Ho teniu al costat, així, si, mira, si l'haguessin mantingut, igual, mira, vaig agafar un avió per anar no sé on, allà al costat de casa, el teníeu. I de veritat que no havíeu tingut mai cap notícia sobre això? No. Ah, tu sí que et sonava una mica. Bueno, doncs això a partir d'ara, ja sabeu, una excursioneta, un passeig i veure els refugis i aquestes coses, perquè hi ha més coses, a banda del que hem vist al reportatge, hi ha més coses que es poden... Un restaurant. Hi ha un restaurant? Sí. Ah, veus? Doncs ja perfecte, ja teniu l'excusa perfecta. Anem a fer una mica d'història, fem una mica de natura i anem a dinar o anem a sopar o anem a berenar. Ja, perfecte, ja us he preparat el dia, què més voleu? Què més voleu? Molt bé, doncs escolteu, el camp d'aviació de Rosanes, no cal que us digui, està sempre obert, perquè com és el camp, podeu anar quan vulgueu. I ara el que toca és tornar a la realitat, baixar dels núvols, hem volat ja una bona estona, ja està bé de volar amb aquests Natacha, amb aquests avions antics de la Guerra Civil, i baixem a terra, però ens hem de quedar amb tot el que hem vist al reportatge, que s'han donat moltes dades, perquè el que fem ara és jugar una estona amb el joc de preguntes i respostes. Sí. I entra el que hem vist al reportatge. Per tant, juguem? Preparades? Sí? Sí. Doncs pilots en posició, hostesses preparades, anem a Planeta Saber. Doncs la dinàmica del joc de preguntes i respostes sempre és la mateixa. Dono un parell de respostes possibles A i B a una pregunta que té a veure amb el reportatge que acabem de veure. Són preguntes faciletes, aquí que ningú se'n posi nerviós, i doncs si l'encertem molt bé, i si no l'encertem, doncs molt bé també. La vida continua i aquí no passa res. Per tant, preparades?
Sí, sí. Doncs comencem amb tu, Clara. Vale. Molt bé. Durant quina guerra aquest espai que hem vist al reportatge va ser un aeròdrom? Opció A, durant la Guerra Civil Espanyola, o opció B, durant la Guerra de Successió? Opció A. Opció A? Sí. Durant la Guerra Civil Espanyola. Sí? Segura? La resposta és... correcta, correcta. Durant la Guerra de Successió hauria estat difícil que hagués estat l'aeròdrom. Saps per què? Perquè no existien els avions encara! Clar, aleshores és impossible tenir un aeròdrom per una cosa que no existeix. Molt bé, resposta correcta. Marina, de quin exèrcit eren els avions i soldats que hi havia al camp d'aviació de Rosanes? Opció A, eren de la banda franquista, o opció B, eren de la banda republicana? És a dir, eren opció A, franquista, opció B, republicans. Opció B. Opció B, republicans. Sí? Sí. Digue-ho ben segura. Sí. Opció B, opció B. Sí. Doncs la resposta és... correcte, correcte, eren de la part de la banda republicana. Molt bé, Judit, per què servien els refugis que hem vist, aquests dissimulats que hem vist al reportatge? Opció A, servien per guardar els avions, o opció B, servien per protegir-se dels bombardejos? Ah, per guardar els avions. Per guardar els avions? Sí. Tu has vist la imatge del refugi que hem vist al reportatge, eh? I dius que és per guardar els avions. Opció A. Doncs la resposta és... incorrecta, perquè si has vist la imatge, per guardar un avió allà l'haurien d'haver partit a trossets, eh, i haver-lo ficat a trossos. Era per protegir-se dels bombardejos. Tenim la, una foto que, veus, aquí difícilment pots ficar un avió. Home, un avió de joguina sí, però aquests avions eren una mica més grans. Que no passa res. Que no, ara ja ho sabem, que era per protegir-se la gent dels bombardejos. Carla, acabem amb tu. D'on eren la majoria dels pilots que hi havia al camp d'aviació? Ho han dit al reportatge. Eren opció A d'Andalusia o eren opció B de Canàries? A. No sé, ho pregunto. Opció A d'Andalusia? Doncs la resposta és... correcte, eren una majoria pilots andalusos i que deien que els feia gràcia doncs, l'accent que tenien quan parlaven. Molt bé, doncs escolteu, que no passa res, que la Judit s'ha quedat així com... no, pots confirmar que aquí no fem cap càsting ni res, eh? Vull dir que ets igualment de feliç que abans, sí? Segur, eh? Sí. Va, no, és que no em vull quedar amb aquesta preocupació, ho has d'entendre. Bé, noies, doncs, amb aquest joc de preguntes i respostes arribem al final del programa. Aterrem, ens posem el cinturó, aterrem, ja està, ja estem a pista. Us ha passat bé? Sí. És com un petit viatge que ha durat 25 minuts, sense sotracs, sense turbulències, i si ens hem passat bé, doncs jo ja estic content. Gràcies per ser amb nosaltres, amb aquest planeta canalla, i gràcies també a vosaltres per estar amb nosaltres, amb aquest petit vol de 25 minuts, que és aquest programa que hem fet avui. Demà més, recordeu, a través de les televisions del Vallès, per internet, i a la xarxa Instagram, amb la nostra adreça Planeta Canalla TV, tot junt. Per tant, us esperem quan vulgueu. Aquí estem, sempre els núvols. Els núvols en el bon sentit de la paraula. Diem adeu, ens veiem. Adeu! Adeu. Planeta Canalla. Jo sento Planeta Canalla. Jo escolto Planeta Canalla. Jo segueixo Planeta Canalla. Jo menjo Planeta Canalla. La Mútua patrocina Planeta Canalla.